tu per una lesió a la mà no has pogut començar aquesta lliga, però sens dubte has estat seguint l'evolució del teu equip, com el veus? Bé, el primer partit, com tu dius, no vaig poder-lo jugar, va ser a Madrid i es va aconseguir un molt bon resultat empatant a fora, a casa del Caja Madrid, i bé, això doncs ens permet començar amb optimisme la temporada, però bé, també s'ha de pensar que no hi ha enemic petit i ara doncs avui estem en el partit a casa contra el Caja Pontevedra, no? El partit d'avui es pot donar per guanyat, si no per guanyat, sinó bastant segur. Home, jo diria que sí, el que passa que no ens podem relaxar fins a l'últim moment. Vaja, no ens podem relaxar en cap moment i esperem que arribem al partit havent guanyat holgadament. Tu per quan et podràs estar útil per jugar? Si tot va bé, em treuen l'esquella el dimecres que ve i doncs, tan aviat com pugui començar la recuperació. Sembla ser que pel partit del Voleva Màlaga a casa podria estar a punt, o si no, ja quasi bé amb tota seguretat per al partit del Teca. La lesió aquesta te la vas fer entrenant? Sí, va ser una lesió fortuïta en un entrenament i ben bé va ser doncs, mala sort. I bueno, espero que aquesta temporada se m'acabi la mala ratxa de lesions que vaig tinguent. En el Cacaulat Granollers també juguen dos jugadors que tenen, si no són ben bé de Cardeu, tenen molta relació amb el Cardeu, com són els germans Massip. En Josep Maria s'acaba d'incorporar aquest any després d'estar un any a fora, com els veus? Bé, els dos germans Massip fan una aportació molt important en aquí, ja que bé, els dos tenen molta experiència, molt bon fer i bueno, esperem que...